L'inici de curs del Reus femení va ser complicat després de perdre contra el Sant Cugat, el Barça i el Mataró. Tres ensopegades que van fer créixer les rojinegres, que des d'aleshores han sumat 4 victòries i un empat. Això les ha catapultat a la 8a posició, a només 4 punts de l'Europa B, 6enes classificades i encara amb un partit pendent. La reestructuració del futbol femení que farà la Federació Espanyola de Futbol pel curs vinent ha provocat que ara mateix les 6 primeres classificades de la preferent aconsegueixin l'ascens a la tercera federació. Per aquest motiu, el Reus femení té clar que es vol enganxar a la lluita per les 6 primeres places. El repte és aquest, a més és un repte que us presenta a nivell personal, motiva moltíssim i segur que també a nivell d'equip. I sobretot doncs, això, no desenganxar-se, confiar molt en l'equip, no confiar-se d'altres equips, com hem comentat, no? D'equips que potser no puntuen tant. Contra el Cerdanyola, per exemple, doncs, el proper partit que tenim està al peu del canyó. Per enganxar-se a la zona d'ascens, el Reus femení ha d'allargar la bona dinàmica i continuar sumant de 3 en 3. La pròxima cita serà aquest diumenge al migdia, al camp del Cerdanyola, cuer de la categoria.